Dràcula està inspirat en Vlad l'Empalador, un príncep romanès. Si no sabeu què significa empalar, ho podeu buscar a Google, tot i que serà molt desagradable. Queda't i t'expliquem el llibre en 3 minuts, aquí, al Supercampus. Dràcula, un personatge que va existir, més o menys. Bram Stoker va néixer a Dublín l'any 1847. Va viure a l'època victoriana enmig de l'expansió de l'imperi britànic, els grans avenços científics i un profund interès per les experiències paranormals, la màgia i el misteri. Durant la seva infància va passar molt temps al llit malalt, on va devorar llibres sense parar. Es va especialitzar en matemàtiques i ciències, però també li encantaven la literatura i la filosofia. Tots aquests interessos van donar com a resultat la novel·la de terror més icònica de la història, Dràcula. Va trigar diversos anys a escriure-la, temps que va dedicar a investigar els mites i llegendes sobre vampirs i éssers sobrenaturals. A qui no li sona Dràcula? Qui no sap de què va? De veritat, cal explicar-ne la sinopsi? Doncs sí que cal, que molts us penseu que havent vist 4 pel·lícules ja sabeu de què va la vida. I el que coneixeu és el mite, no la trama de la novel·la. La novel·la comença quan Jonathan Harker, un advocat anglès, es veu obligat a viatjar a un castell de Transilvània per a tancar un acord immobiliari amb l'enigmàtic comte Dràcula. Sí, Dràcula és un especulador immobiliari. Després de la trobada, Harker es converteix en el seu presoner i descobreix que Dràcula és un vampir monstruós que dorm en un taüt, a qui no li agrada la llum del dia i que s'alimenta de sang humana. Vaja, com tots els especuladors immobiliaris. A partir d'aquest moment, Harker comença a treballar en un pla per poder escapar del castell, fins que finalment ho aconsegueix. Mentrestant, a Londres, Mina Murray, la promesa de Jonathan, visita Lucy, una amiga seva. Mina es preocupa, ja que Lucy comença a mostrar símptomes estranys després que una criatura misteriosa la mossegui repetidament. I sí, aquesta criatura és Dràcula, que ha fet un petit viatge en vaixell i ara mateix es troba a Anglaterra. Mina, per salvar la seva amiga, demana ajuda a un expert en vampirisme, el doctor Van Helsing. Però tot i els seus esforços, Lucy mor. S'acaba convertint en un vampir i, a contracor, es veuen obligats a matar-la clavant-li una estaca al cor. Quina bona amiga, D'altra banda, Mina i Jonathan es retroben i es casen, però descobreixen que després de la mort de Lucy, Mina és ara el següent objectiu de Dràcula. I, per descomptat, Mina acaba sent mossegada pel vampir. Això fa que Jonathan, el doctor Van Helsing i tots els seus companys vulguin matar Dràcula per tal d'alliberar Mina del seu control. Destrueixen les caixes de terra que Dràcula havia transportat de Transilvània a Anglaterra i que ell necessitava per sobreviure. Això el força a tornar al seu país. A continuació, tot el grup es trasllada a Transilvània per enfrontar-se a Dràcula. I passen coses. Segurament us imagineu com acaba, però val molt la pena llegir-se la novel·la. A més, hi ha molts detalls que no hem pogut posar en un resum tan curt. Per què és un clàssic? Ara ja sabem més coses de Dràcula, però per què s'ha convertit en un clàssic? Per què és tan important? En primer lloc, perquè és una de les obres fundadores del gènere de terror i gòtic, on destaca la figura dels vampirs, que eren coneguts en el folklore, però no havien estat popularitzats en la literatura fins a la novel·la de Stoker. De la mateixa manera, Stoker va establir molts tòpics i convencions sobre els vampirs que han perdurat fins avui dia i que converteixen Dràcula en una icona cultural que ha influït en incomptables obres literàries, cinematogràfiques i televisives. Per cert, Bela Lugosi, el primer actor que va interpretar el vampir, va creure's realment que era el comte Dràcula. Fins i tot el van enterrar amb la seva capa quan va morir. Una de les millors adaptacions és la que va dirigir Francis Ford Coppola. Això sí, al final de la pel·lícula no és gaire fidel al llibre, ja que acaba romantitzant molt Dràcula. Ja us ho he dit abans, llegiu la novel·la. Consells. Dràcula és una novel·la epistolar i molts us preguntareu, això què coi és? Doncs és un tipus d'obra literària que s'explica a través de diferents documents com cartes, diaris personals, registres mèdics o telegrames. Per als que no sapigueu què és un telegrama, us direm que era un sistema de comunicació del segle XIX que s'utilitzava per enviar missatges curts, és a dir, el WhatsApp de l'època. A vegades aquests documents semblaran estar desconnectats de la història i tindreu la sensació que no enteneu res. Però si us llegiu el llibre amb calma, veureu com es van relacionant entre ells i tot agafa sentit.